encara que mil molles de melangia ballin, mogudes per fil tristos de pluja sense solc. Amor, ara et convoco, vol clar de boliana. Surt del celler on l'oratge ha reclòs el teu vi, que el llevant es va rir un polsim de revetlla, plana damunt els núvols amb les ales del maig. Acosta la teva ombra amb seguici de cintes, al cel posa idomassos, estrelles, als terrats, i d'unos en carrossa un sol vell amb copa alta i un doll de serpentines que amanti tot el món.